retornant a les varietats tradicionals valencianes mitjançant la divulgació i el consum. Avui anem a fer un plat per a compartir. Un humus de garrofó amb crudité de carlota morada, ric, sa i fàcil. Fet amb varietats tradicionals valencianes. Anem allà. Posem el garrofó fresc en un perol amb aigua freda i el duguem al foc, deixant-lo coure durant uns 40 minuts. Mentrestant, pelem i tallem a tires les safanòries i reservem. Una vegada el garrofó estiga ben cogut, l'escorreguem i el triturem amb oli i la sal i la mescla de les espècies fins que quede una pasta fina i homogènia. Rectifiquem si cal amb una mica d'aigua de cocció o d'oli fins a aconseguir la textura adequada. Per a emplatar utilitzem un molde redó, el plenem amb la pasta obtinguda, retirem el molde i espolvoregem amb pimentó molgut i sèsam. Acabem de decorar amb les safanòries tallades a tiretes. En molt poc de temps teniu una recepta fantàstica per a gaudir amb amics i amigues. Conta'ns la teua experiència amb este hummus publicant una foto a les xarxes amb el hashtag JoCuineLocal. Vos esperem a la cuina.